Hola, com esteu? Com va este dimecres de Sant Joan? A veure, a Facebook estic emetent, sí! I a Instagram també, hola! Bona nit a tots i a totes, benvinguts, benvingudes a l'últim directe d'Instagram i de Facebook de la temporada d'Una Habitació Pròpia. Oh! Tornaré, tornaré. Imagina que tornaré. A veure, no us ho puc assegurar, però jo crec que els llibres han d'estar entre nosaltres, o no? Jo crec que sí, o sigui, que feu força per a que Una Habitació Pròpia continuï estant amb vosaltres a la ràdio, a les xarxes i a la tele. I avui estem, com vos dic, en l'últim directe i tinc un convidat per a vosaltres. Ja sabeu que m'agrada convidar últimament gent que crec que té coses a dir sobre els llibres dels quals parlem, sobre els temes que contenen eixos llibres i persones amb les quals es pot crear un debat molt interessant, molt filosòfic. Ja sabeu que així el que més m'agrada a mi és filosofar sobre la vida. I els llibres són una excusa per a filosofar sobre la vida. O sigui que no sé si el convidat d'avui ja està per ací. Hola, Lola, hola, Elena. Ja està per ací. Si és així, que em demane entrar i si no, jo li ho demanaré, que jo també puc fer-ho. A veure, perdoneu-me, eh? Facebook, com sempre vos dic, no veureu el convidat, però l'escoltareu, perquè jo m'asseguraré que l'àudio del meu telèfon estigui a tope, ja està a tope. A veure... Convidat, que ara veureu qui és, encara que si esteu atents i atentes a les xarxes, ja ho sabreu, que és el que heu de fer, estar atents i atentes. Hola, Hola, Carles! què tal? Ai, espera, que no comptava jo en la Perfecte, pantalla molt ben enquadrat. dividida. Com estàs? Molt bé, gràcies, i tu? Molt bé, també. Amb moltes ganes de xerrar amb tu. Sí, l'últim programa, no? He sentit. Sí. L'últim programa de ràdio, que va ser el diumenge, i ara l'últim directe amb tu. O sigui, per a tancar la L'últim directe. temporada en nivell top. No podies haver escollit un convidat pitjor, eh? Ja t'ho Què dic. va? Si a banda sé que t'has llegit el llibre, has fet els deures perfectament. Sí, a més, suposo que tots, no? I tots i totes, o no? O Sí, no jo crec que eren sí. aplicats els Així hi haurà deures? gent que segurament se l'haurà llegit, gent que està esperant que tu i jo els venguem el llibre el millor possible per a llegir-lo. O sigui, que hem de deixar el listó molt alt. Sí, vale. Ja veuràs, jo tinc una opinió que no sé si t'agradarà. M'agraden les opinions, ara em contaràs tu la teua opinió. Ai, si és negativa, pots dir-ho, Carles, vull dir que Sí. així, de vegades, Álvaro també opina, Álvaro, el meu company de la ràdio, també opina que els llibres no li han agradat, i ho diu, i ja està. A veure, que clar, és que al final, Clar, per a sí. gustos, colors, Pot no? passar, pot passar, clar. Com, no totes les històries són boniques o ens agraden, no? Clar. Ni la manera de contar-les. Exacte. Carles, vaig a presentar-te, per si alguna persona d'ací no et Sí. coneix, per a que Vale. tinguin un context, encara que jo pense que la teua veu, com a mínim la veu, els ha de sonar a moltes de les persones que estan per ací. A veure, Bueno. Carles Caparrós, Cora, actualment presenta i dirigeix el programa Podríem fer-ho millor a la ràdio d'Apunt, que també s'ha pres unes vacances ara durant l'estiu. A setembre esperem que Correcte. ens tornem a creuar per les habitacions pròpies de la ràdio, Carles. Ja veurem, ja veurem. Ja veurem. Ja veurem. I a banda té un canal de YouTube que si no el seguiu l'heu de seguir, perquè quants anys portes creant contingut a YouTube? 10 o 7 o 8? Una Des de barbaritat. 2012. Encara no, 8 anys. 8 llargs. 8 Sí, anys ja. des de 2012. O Ahí sigui, estem. Sí, no, no sóc dels primers, però sóc dels antics. clar, I sí. damunt vaig començar ja amb majoret, vaig arribar tard. O sigui que ahí estic. Però sí. Estic agonitzant en un món adolescent amb 41 anys. Ahí Home, és estic. que les noves generacions, clar, jo veig a la gent que, bueno, als adolescents de 15 anys que ara de professió volen ser youtubers i és com, clar, les nostres generacions aquesta professió encara no existia. Nosaltres vam haver d'intentar Correcte. entendre com funcionava aquest món i ara les generacions ja ho entenen de sèrie, és com que tenen un xip, venen en un xip, neixen en un xip que ja entenen totes aquestes coses. Escolta, no sé què passa, que estic llegint comentaris que diu uno valenciano, no sé jo si me voy a enterar. Esto del valenciano no sé si me gusta a mí. A lo mejor ha hagut un malentés, algú, no sé, igual és gent, igual és
diré en castellà per a que ho entenguin ells. A lo mejor és gent que me sigue a mi, de mi canal i tal, que me han visto mencionado, o lo que sea. I esto es en valenciano. Chicos, lo siento. Però esto... podeu quedar-vos per aprendre valencià, per a practicar l'oïda, no? Sí, sí, sí. Vamos a hablar de literatura en valenciano. Exacte. Literatura en valencià, però traduïda, clar, perquè el nen perdut és de Thomas Wolfe, que és un autor estadounidenc. I, de fet, Carles, esta és la primera novel·la, El nen perdut, que és de la que parlarem tu i jo ara. És la primera novel·la traduïda al català, al valencià, de Thomas Wolfe, que en realitat, més que una novel·la, és un conte llarg. No sé què t'ha paregut a tu. Sí, mira, bueno, jo me l'he llegit en castellà, fixa't. Tinc una edició en castellà. I bé, és un conte... Sí, és un conte, no? És diferent, és un llibre diferent. No té aquest esquema de... En quin sentit et sembla diferent? En el sentit que no, jo no he identificat un esquema de plantejament d'ús i de senyals tradicional, no és tan clar i és estrany. Se't fa estrany si estàs acostumat a això. Clar. Perquè, bueno, ara en parlarem, sí, sí. Sí, sí, és que clar, ja esta novel·la, jo no tenia ni idea del que anava a trobar-me en El nen perdut, perquè era la primera cosa que llegia de Thomas Wolfe. I clar, és el que tu dius, té una estructura... molt estranya, perquè diguem que el fil conductor, per a mi, de la novel·la és el personatge del nen perdut, que és el xiquet que és mort, el xiquet que forma part d'una família i tots senten la seva pèrdua perquè mor amb 12 anys de tifus. I cada capítol, són 4 capítols en total, cada capítol està narrat des d'una veu, des d'un narrador, que dona la seva perspectiva de com va ser la vida d'aquest xiquet. Com va influir aquest xiquet mort, Grover, que es diu, en la vida del germà, que és Thomas Wolfe, perquè aquesta novel·la és parcialment autobiogràfica, d'una de les germanes de Thomas Wolfe i de la mare de Thomas Wolfe. I el primer capítol, que és el que a mi, ara em contaràs tu, però el primer capítol és el que més... Clar, perquè comences a llegir el llibre, no saps què et trobaràs, i de sobte és una prosa molt poètica, molt lírica, perquè... Que és el que m'ha passat a mi. Has d'anar esbrinant que... estàs sent partícip d'un xiquet que està en una plaça i que comença a descobrir el que hi ha en aquesta plaça, veritat? Sí, això és el que m'ha passat a mi. Però mira, abans de comentar-ho, volia comentar un missatge que acaba de llegir de Jorge Valero, que diu «Cora, parles un valencià més de poble impossible». Jorge, segurament és perquè soc de poble, saps? Un valencià de poble... I jo també. No sé a què, no sé a què et referixes, però un valencià de poble no és menys valencià que un valencià de ciutat. De fet, a València es parla menys valencià que als pobles. Però bé, precisament el bonic del valencià és que a cada poble es parla d'una manera. Però bé, jo a pitxe, tinc un valencià pitxat i si he de demanar perdó per això, ho faré. Tu d'on eres, Carles? Que no ho sé. Jo, a veure, sempre dic que vaig néixer a Castelló, perquè vaig néixer a Castelló, però me'n vingui a València als 2 anys i he viscut a Picanya tota la vida. Ah, a Picanya? Sí, jo soc de l'Or. Jo soc de Pujol, jo també soc de zona pitxada. Sí, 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 sí. Vale, yo he visto un peraí que posaba, Cora, soy argentino, no entiendo una mierda, lo siento, estás muy lejos de tu casa, argentino. Pero quédate y escucha valenciano, que es una lengua maravillosa. Sí, això, no? El que dèiem, que el primer capítol et deixa un poc ja que no saps molt bé com situar-te en la novel·la, veritat? Mira, a mi el primer capítol m'ha sobtat per dos motius. Primer, perquè no m'esperava que començara d'esta manera. I d'esta manera és la següent. És d'una manera molt descriptiva. Es pren molt de temps a descriure coses. De fet, les primeres 50 pàgines són simplement per a descriure que un xiquet entra a una plaça, va mirant aparadors, entra a una tenda, compra xocolata... l'estafen, o bueno, no li volen tornar no diners, el substitut dels diners en aquella època, que no m'està paraula ara. Sí, el setgeix, veritat? Sí, exacte. Va i li diu a son pare, i son pare va i les recupera. Això, 50 pàgines. A mi se m'ha fet, a mi, tanta descripció a mi no m'ha acabat d'agradar, sincerament. Se m'ha fet una miqueta lent. El llibre no m'ha agradat. No és que no m'hagi agradat, m'ha agradat molt la història, però no he acabat d'entrar a com me l'ha contada, la veritat. Ja,
No sé si té a veure que està escrita doncs, fa 90 anys, pràcticament, com aquell que diu, o què, però la història és molt bonica perquè és una història que pot ser actual perfectament, és una història de pèrdua, és una història de dol, és una història de voler... sí, de records, però, ostres, no ha acabat d'entrar, no ha acabat d'entrar. Ja, t'ha agradat més el contingut que la forma, per dir-ho així. Sí, sí, totalment. Però és el que tu dius, que conta una història que pot ser completament actual perquè al final el que està narrant Thomas Wolfe és la mort d'un xiquet de 12 anys que, i això ho parlàvem en el programa de ràdio, que pot ser ara ens sona molt estrany en la nostra societat, en el nostre món occidental, benestant, que un xiquet muira amb 12 anys, però fa 100 anys això era bastant normal, era bastant comú. O sigui, que una parella que tinguera 10 fills, sense exagerar, la meitat acabaren morint-se abans dels 10 anys. Sí, sí, sí. Mira, Alba pregunta de quin llibre parleu. El niño perdido, sí, Alba. De Thomas Wolfe. Bueno, ara es vol. Mira, tenim l'edició en castellà i l'edició en valencià. Bilingüe és total. Sí. A mi el que no m'entero de nada, diu Domingos. Que n'hi ha gent que no ens saluda de Xile. És que estan tranxent de Latinoamèrica, Bolívia, Bolívia. És que... Hola! No s'enteraran massa. Però bueno, quedeu-vos. Clar, quedeu-vos per aquí. Escolteu el valencià. Estàs escuchant una llengua que se habla en Espanya, en una zona d'Espanya, que és el valenciano. Bueno. Carles, una de les coses que a mi m'ha fet reflexionar molt este llibre és sobre com enfrontem, com les persones enfrontem la mort, no? La mort d'una persona que ens és propera i a qui estimem. En este cas és un germà, però segur que tots nosaltres, tu i jo, hem viscut la mort d'un iaio, d'un pare, d'una mare, pot ser també d'un germà, d'un cosí, de qui siga, no? I a mi, ja això és una de les... Això ho hem reflexionat moltes vegades al programa de ràdio, la veritat, però és un tema que continua tornant, perquè molts llibres parlen d'aquest tema, que és de com les persones enfrontem la mort i com també en moltes ocasions no ens permetem expressar el dolor que ens causa la mort d'una persona que estimem, no? No sé si tu en la teua experiència has viscut, pot ser, eixa repressió dels teus sentiments davant d'una mort o d'un dol en general, no? Perquè un dol pot vindre d'una mort, però també d'una pèrdua laboral o d'una amistat que es trenca, d'una parella que es trenca, etcètera. Sí, a veure, el primer contacte que vaig tindre jo amb la pèrdua va ser amb una relació que es va trencar, una relació molt llarga, i va acabar de manera molt traumàtica, i evidentment, com qualsevol ésser humà, crec que no la vaig saber gestionar, perquè jo crec que ningú gestionava la mort, la pèrdua, no? Perquè implica parlar d'emocions, estar en contacte amb les emocions, gestionar emocions i no ens ensenyen a fer-ho. A lo millor tens la sort de que els teus pares sí que t'ho ensenyen a casa, però al dia a dia, a l'escola i amb els amics, això és una cosa que no es fa. Jo, a partir d'aquesta ruptura que vaig tindre, vaig anar a teràpia, vaig fer teràpia amb una psicòloga i em va ensenyar a reconèixer les emocions, a parlar-ne d'elles i a gestionar-les. I per això, a partir d'aquest dia, gestionen molt millor les pèrdues, però tinc familiars que no ho fan, i això es veu cada dia. Sí. De fet, això que dius ara de la teràpia, no? D'anar a un psicòleg, pense que, ara, perquè ho has esmentat, no? En la novel·la no es parla d'això, però ara que ho esmentes, pense que junt amb la mort i amb altres molts temes, però continua sent un dels grans tabús de la nostra societat, no? El dir que jo vaig a teràpia, sí, o que jo he anat a un psicòleg per a que m'ajude, per exemple, el que tu estàs dient ara, a gestionar el dol, no? Com canviaria si les persones diguérem, a veure, igual que anem al metge perquè ens passa una cosa física, he d'anar a un terapeuta, he d'anar a un psicòleg perquè em passa una cosa en el cor, en el cap, que jo a soles no puc gestionar i no passa res per demanar que algú m'ensenyi a gestionar això, no? Sí. Sí, és que malauradament vivim en una societat on se li dona massa importància al missatge de hay que seguir, hay que luchar, hay que trabajar, no puedes rendirte, no puedes parar, no puedes llorar, i això va marcant i bueno, genera persones que són emocionalment discapacitades emocionals, podríem dir.
I sí, és deberes, és deberes. I no és fàcil, eh? Però jo entenc també que enfrontar o pensar en la mort, jo crec que a ningú li agrada, no? Ningú està preparat per a pensar en la mort. I entenc que menys, encara que sona molt atòpic, uns pares no estan preparats per a la mort d'un fill. Això és una cosa que no, jo crec que això no ho supera ningú. Sí. I I això és un dels grans tabús, jo penso. O sigui, si la mort ja en si és un tabú, la mort d'un fill, no? O sigui, com gestionar ja no només els pares, sinó la gent que envolta els seus pares, com tractar a dues persones que han perdut un fill, no? O que han perdut un germà, que també és un tema que es tracta en este llibre, perquè al final qui està escrivint sobre la mort del seu germà és el propi Thomas Wolfe, no? I com gestiona un germà la mort d'un germà major, per exemple, que li ha servit d'exemple, o d'un germà menut, per a qui ell era l'exemple, veritat? Sí. Estic llegint, perdona, que mentre tu parles jo llegisc una miqueta els comentaris. Anna diu que de la mort, el suïcidi és encara més tabú que la mort. I té tota la Totalment. raó. És de veres, el suïcidi se'n parla menys. És que estic llegint a gent que està enfadada perquè estem parlant en valencià i a mi m'incomoda. Si no entendéis el valencià, no, podéis hacer dos cosas, o quedaros d'una manera educada o salir. No hay más, solo hay de estas dos opciones. Escribir ahí, joder, no entiendo nada, ¿en qué cojones están hablando? No vais a solucionar nada así. També ha hagut una referència al teu cabell, prou mal educada, però bé, Así. és el que hi ha. Sí. Bueno, estic acostumada a que el meu cabell desate passions en ambdós sentits, per a bé i per a mal, però a mi Sí. m'agrada, o sigui que no No, estic. claro, es que es el que le anaba a decir a la persona que va a decir, no te tiene que gustar a ti, le tiene que gustar a ella, ¿sabes? No hay más. Ella no lleva el pelo para ti, ya está. Exacte. Bueno, estaban parlant Sí, estaves de... dient lo del suïcidi que havia dit algú. Gràcies per ser, per llegir els Sí. comentaris, perquè jo em poso a escoltar-te i a reflexionar i moltes vegades em passen els comentaris. Gràcies per fer-ho tu, Carles. Però sí, estaves dient això, que algú havia dit que el suïcidi és un tabú encara més gran, no? Que la pròpia mort. Sí, de fet, nosaltres l'any passat teníem un programa que no era Podríem fer-ho millor, era un altre programa, que es deia Sessió Golfa, i allí teníem una secció setmanal que es deia, tenia un nom, bueno, ara decidiràs tu si era graciós o no, que es deia Tabú ta mare, que tractàvem temes tabús, i un d'ells va ser un dia el suïcidi. I vingué una xica que havia patit depressió i havia intentat suïcidar-se diverses vegades, i ho conta d'una manera molt oberta i molt natural, i, ostres, n'hi ha tot un... Uf, això és dur, eh? Sí, Això tot... és sí, totxo. alguna volta ho hem parlat en algun programa de ràdio perquè, clar, tu ja saps que els llibres o els bons autors, jo crec que una de les coses que fan és parlar de temes dels quals no se sol parlar, no? Igual que les bones pel·lícules tracten temes que són tabú o que normalment no ens és còmode parlar-ne, no? I en una habitació pròpia de vegades hem parlat del suïcidi, ara no recordo exactament amb quins llibres, però és un tema que està prou present a la literatura. Carles, Per i una de cert, les... Digue, volia digue. preguntar... És que vull preguntar-te jo, per què es diu una habitació pròpia al programa? Una habitació pròpia es diu perquè hi ha un assaig... Mira, te l'ensenyaria, però no sé on el tinc. És que tinc quasi molts llibres i si em poso a buscar no acabaré mai. Virginia Woolf, l'escriptora, té un assaig molt curtet que s'anomena Una habitació pròpia. De vegades està traduït com Una cambra pròpia. I és un assaig on ella, als anys 30 del segle XX, diu que les dones, per a poder crear, per a poder tindre una vida creativa, han de tindre una assignació econòmica mensual, o sigui, treballar per a guanyar diners, i una habitació pròpia, no? Un lloc on ningú les moleste i on puguin crear de forma completament lliure, no? Perquè, clar, estàvem en aquest moment en una època en què les dones eren les que havien de cuidar dels seus fills, mantindre la casa neta, i, clar, era com no tenien una habitació pròpia, no? On estar tranquil·les, on estar a soles i on poder crear el que fora, o sigui, literatura, Que guai. pintura, música Sí, o sí. lo que vulguérem, vamos. I per això, com a Mola. Sí. reivindicació feminista i com a al·lusió a l'assaig de Virginia Woolf. Molt bé, que guai. N'hi ha gent que continua preguntant si anem a parlar en castellà. No, no vamos a hablar en castellano, lo No, siento. parlarem en valencià. I Tejero continua molestant. Si pots fer fora algú, jo te convido que ho La facis, veritat és que no perquè sé està com fent... fer-ho, si et dic la veritat. Sí.
Però ignorem i ja està, no passa res. Sí, exacte, Fem com don't si think els seus before. comentaris no estiguen i ja, pues, igual descansa. Carles, una de les coses que també em sortien a mi llegint El nen perdut de Thomas Wolfe és com la memòria, la nostra memòria personal, a mesura que passa el temps, va modificant els records, no? Perquè, clar, així tots els narradors recorden Grover, que és el germà mort, el xiquet mort, i el recorden com si fos la millor persona del món, no? Oh, és que era el germà més bona persona, més llest, més espavilat, més intel·ligent. I jo em plantejava, seria realment així? O és que, com ha sigut un xiquet que s'ha mort i ha passat el temps, han acabat idealitzant-lo, no? I això ho lligava amb aquesta idea que és que moltes vegades les persones idealitzem el passat i sobretot idealitzem allò que hem perdut, allò que no, ja no està al nostre abast, ja siga una persona, una faena, una Sí. casa o el que siga. No sé si tu tens una experiència personal relacionada amb això que digues, sí, a mi em va passar exactament això amb esta cosa. Potser és un mecanisme de defensa, no? Com per a no pensar en que hem perdut el temps amb aquesta persona, no? Ens intentem convèncer a nosaltres que ha sigut tot millor per a tancar aquest capítol, no? I dir, ha valgut la pena el temps que hagi passat amb ell o amb ella. I jo, saps què passa? Jo no he perdut encara ni cap mascota. Tinc dos gossos i se m'ha mort un gos, però no era meu en propietat. És un gos que vaig adoptar jo, però no el tenia jo. I va morir, el pobre. I va faltar un tio no fa molt, però era una persona amb la que jo no tenia molt de contacte, saps? Entonces jo no he viscut, afortunadament, en 41 anys que tinc, bueno, afortunadament o no, saps? No he perdut encara no he tingut una pèrdua familiar o algú que estime molt. Aixina que no sabria contestar-te perquè a mi no m'ha passat. Però sí que és de veres que tendim a magnificar la gent i a recordar-la millor del que és. De fet, quan mor algú i en les notícies apareix algun veí parlant d'aquesta persona, sempre, era maravilloso, el millor, no sé què. I tu penses, home, doncs probablement no, però sí, però tu vols recordar-la aixina i a tope, clar, no? Sí, totalment. I jo crec que això ens passa no només amb les persones, sinó amb les experiències, no? Jo, per exemple, ara recorde, jo ara acabo de fer 30 anys fa uns mesos, i recorde Mira, els meus espera, 20 perdona un anys. segon, és que acaba d'entrar Diego Barea a saludar. El Diego és un dels guionistes del programa i un còmic excepcional, Hola, dels millors Diego. còmics que n'hi ha a València. Sí. Diego, un saludito. Queda't per ací, Diego. Sí. 30 anys tens, vale, estaves Sí, dient-me. i et deia que jo ara, per exemple, clar, fent un poc de memòria, no? Perquè arriba un moment ja, amb 30 anys, sembla que has viscut el suficient com per a fer un xicotet balanç, encara que siga. I pense en els 20 anys, quan jo estava en la universitat, en plena joventut, de tindre tot el temps del món per a fer el que vulgueres, encara que els diners ahí falten, no? Sempre està l'equilibri temps, diners, quan tens una cosa sembla que no tens l'altra. Sí. Però en aquell moment tenia Sí, molt de és. temps. I tenia molts amics i estava en la universitat i tal. I ara, mirant-ho des dels 30, idealitzo molt aquesta època. És com, ai, quantes coses podia fer, quantes coses no vaig fer, podent fer-les. Però en aquest moment jo estava bé amb el que estava vivint. O sigui, no necessitava altres coses. I ara, mirant-ho des del present, és com que em penedisc una miqueta de no haver aprofitat un poc més eixa època, com que era massa meravellosa i no vaig saber aprofitar-la, saps? Saps de què et parle? Clar, sí, clar que ho sé. D'ací se deriva una pregunta que jo m'he fet tota la vida, que és com s'aprofita el temps? Això és la gran pregunta, no? Perquè tot el món diu, en esta vida només tenim una vida, hem d'aprofitar el temps. Realment, què significa això? No sé, és una cosa a la que li dono moltes voltes. Què significa aprofitar el temps? Fer coses que t'agraden? Fer coses que t'agraden implica rebutjar altres que has de fer per a poder viure. No pots viure sempre fent coses que t'agraden. Has de mantenir un equilibri entre coses que has de fer i coses que vols fer. Això és aprofitar bé el temps. Et pots equivocar també creient que estàs aprofitant el temps. És que això és un rotllo ahí, un rotllo Jo guai, crec eh? que aquesta frase, el tema d'aprofitar el temps, és un poc producte d'este sistema hiperproductiu que hem creat, que sembla que sempre hem d'estar fent coses per a ser acceptats per la resta i també per nosaltres mateixos. No sé si a tu et passa que moltes vegades no tens ganes de fer res, res que siga productiu,
I et sents malament, no? Perquè, per això, perquè dius, ai, és que no estic aprofitant el temps, he de fer això i això, i estic així tirat en el sofà, però és que igual també hi és estar tirat en el sofà, i no passa res per no voler fer Sí, res. és deberes. Sí, bueno, aprofite para saludar a toda la gente que me está pidiendo saludos, porque claro, ahora entenc que es el que está pasando. En Instagram, ahí dalt, veus que estás en directe, ¿no? Yo no lo había Clar. pensado. La gente que me seguís veu que yo estoy en un directe. Y claro, casi toda la gente que me seguís parla castellano. Entonces están todos muy perdidos. Nada, que un saludo para todos, pero estamos hablando es para un programa que se hace en Valencia, en valenciano. Y lamento que la gente que no lo entienda no se esté enterando de nada, pero bueno, vamos a hablar en valenciano, que es una lengua muy bonita y que si os queréis quedar para escucharla, pues estáis invitados. Sí, vos Pero convidem bueno, a un saludo a todos quedar-vos. los que me los estáis pidiendo. Sí. Mira, per ací, Vale. Cora, a Facebook, Cora Carles, a Facebook està dient Sí. Sònia. Quan jo tenia un any, moria el meu germà major a conseqüència d'un accident i, per tant, m'he criat en una casa amb els meus pares en dol permanent, amb els seus dalt i baixos. Clar. I si et passa quan eres Sí, tan xicoteta... ¿sabes una cosa que sí que me ha agradat del llibre? El què? Un recurs de molts guionistes. Bueno, quan hi ha una cosa molt important en una família o en la trama, pots tractar-la de dues maneres. Donant-li la importància que es mereix i explicant-la com a lo greu que és, o no anomenant-la. No anomenar algo es un argumento, té molta potència. Que en una casa no se parle d'un tema, que en una parella no se mencione un episodi que han passat, que n'hi hagi una cadira buida en la taula. El buit en l'argument té una potència brutal. I la mare, quan conta aquest trosset la mare, ahí està el buit, ahí el notes. La germana, tot el contrari. La germana És l'anomena veritat. moltíssim. I al final el germà major és el que... No, bueno, el germà xicotet, quan és major, va un poc al que parlàvem abans, no? De trobar a estar en contacte en un lloc on el seu germà ha estat en altre temps, no? És un poc Clar. com retrobar-se d'alguna manera. Però Clar. això sí que m'ha agradat. El no parlar d'una cosa li dona una potència brutal. I també volia dir una cosa que has comentat abans quan has parlat dels temps passats i tal, de quan eres més jove. A tu et passa també que recordes la teva infància com... O sigui, que recordes l'època de la teva infància molt bé, molt bé, molt bé, i dius que abans es vivia millor. No, no que abans es vivia millor, no, però sempre diem això d'abans era diferent, era tot més proper, era tot més natural, n'hi havia més contacte. Jo crec que la infància de tots sempre és millor, però no perquè la infància siga millor, sinó perquè tu eres un xiquet o una xiqueta. I és una època molt bonica. Que tot Clar. et sorprèn, tot t'apassiona, tot Tot és t'atrapa. nou, sí. I una de les coses que m'ha agradat molt del llibre és que m'ha fet tindre eixa melancolia... Com es diu en valencià? Melancolia? Melancolia o malenconia també es pot dir. Malenconia, no? És eixe recordar. I això està molt guai. Sí, a mi, per exemple, això no em Veus passa el tant. món amb Vinga. altres ulls. Sí, com El està què? dient... Apúntate a la lectura, diu, lo ves con otros ojos, es de veres, veus el món amb altres ulls, sí. Però són uns ulls més innocents, no estan contaminats per la corrupció adulta, per dir-ho d'alguna Clar. manera, i és més innocent tot i més guai. Sí, jo crec que d'alguna forma idealitzem la infància o la recordem com una època meravellosa perquè per això que tu dius, no? Perquè en aquell moment no estàvem encara contaminats per prejudicis, per les pors que tenim els adults, per els dubtes. I a banda és una època en què si has tingut sort i has crescut en una família que t'ha cuidat, no has tingut preocupacions, o sigui, tan portat com si anares per una cinta d'estes que estan en els aeroports, que tu et puges i recorres un quilòmetre Sí. d'aeroport en un minut, sense haver de Sí, fer sí. cap esforç. És un poc així, l'infantesa, Sí. no, no has de fer res, només has de preocupar-te, o sigui, ni tan sols has de preocupar-te per créixer. Et creixen els altres, Sí. t'alimenten, et porten a banyar-te, no? És com tot molt Es de fàcil. veres, sí. Eric pregunta, ¿es catalán? Eric, es valenciano, es un dialecto del catalán. Es parecido al catalán. Sí, Sí, en es el realitat és la catalán. mateixa llengua, però sí, Es un ja és. dialecte, sí, el valencià.
Catalán de segunda, diu. Tejedor, eres un crack, tío, estás a tope. Sí, señor. Está a tope, sí, está a tope. Però no sé, està així amb nosaltres, podem fer altres coses que igual li posaven de més bon humor que escoltar-nos, però bueno, cada excusa pel que vol fer. Sí, Carles, tejedor, al millor de... Sí, bueno, sí. Ja hem parlat una miqueta així del nen perdut, que vull saber més coses, el pot llegir. Jo tinc l'edició en valencià, que està a Viena, publicada a Viena. Tu tens l'edició en castellà, que crec que és de Perifèrica, veritat? Perifèrica, sí, correcte. Sí. És una novel·la molt curteta, o sigui que això és llit... És veritat el que dèiem abans, no? Que encara que siga curteta, no és una novel·la que pugues llegir en una hora o en dues hores, perquè el primer capítol, sobretot, és molt líric. Has d'entrar ahí. Al principi pot sobtar-te una miqueta, però en quan entres en la, en el flux de, en el, sí, en el flux de, en el flow de Thomas Wolfe, al final, jo crec que esta lectura és una de les que m'agradaria rellegir en algun moment, no? Perquè ara ja coneixent la història, rellegir-la per a gaudir d'aquests detalls que pot ser al principi per a aquestes ganes de saber de què anava, quin era l'argument, em vaig perdre, d'alguna forma. Ajà. Sí, sí, sí. Carles, mira, Diego, diría... es un dialecto del catalán, han muerto cuatro peperos, digo Diego Barea. Sí, bueno, es un debate etern, ¿eh? Lo del valencià, sí, i el català, jo no entrem aquí. Però això, quan jo era adolescent i anava a l'institut en els 90, ja era un tema tabú, o sigui, imagina't. No m'ha avançat ahí, ¿eh? Argument de la novel·la, mira, bàsicament és la història contada per quatre persones diferents de la mort d'una mateixa persona, que és un xiquet de 12 anys, i quatre persones distintes, bueno, tres en realitat, perquè el primer és un narrador omniscient, tres persones distintes de la seva família conten com va impactar la mort d'este xiquet en les seues vides, i com era esta persona quan estava viva, la recorden... Uh-huh. No és una novel·la amb argument, en realitat. És molt sí. Més reflexiva, contemplativa, per així dir-ho. Sí. Mm-hmm. Cristian pregunta com es diu el llibre que acaba d'entrar. El niño perdido, el nen perdut. El nen perdut, sí. I preguntava Carlos Arnau diu, Cora, què opines d'Apunt en comparació amb Canal 9? En base a què? De què vols que parlem? Bueno, això dona per a fer un altre estil, jo què sé. Això dona per a un altre directe, sí. O per a una sèrie de directes. Carles, ja que et tinc aquí, sí. M'agradaria preguntar-te una miqueta sobre la teua trajectòria i per a que em contes com ha sigut, no? Perquè jo sé que tu vas començar estudiant psicologia, però sí. Després vas deixar-la i vas decidir dedicar-te a una altra passió teua, que era la interpretació, el doblatge. Veritat? Sí, jo vaig començar a estudiar psicologia i quan portava uns anys estudiant-la van coincidir dues coses, una crisi existencial i una desmotivació per la psicologia, no per la psicologia, sinó per treballar de psicòleg, perquè la psicologia m'ha continuat interessant. Aleshores vaig deixar d'estudiar, vaig deixar la carrera, i vaig decidir intentar fer això que jo pensava que faria bé o que m'agradava, que era la interpretació. I el doblatge en particular me va atreure molt perquè jo, com a bon introvertit que soc, no m'agrada exposar-me. I el doblatge el fas a una sala tu soles. Jo vaig continuar explotant aquest rotllo artístic que m'agradava, però sense exposar-me al públic. Després, qui ho diria, amb un canal de quasi 2 milions de persones, que algú me diga, hòstia, no t'agrada exposar-te? No és el mateix, perquè els vídeos es fas a casa i estàs soles. De fet, però, això volia preguntar-te, sí. Perquè pot ser a molta gent que t'hagi sentit dir això, hauran dit, ui, com que Carles és introvertit. Però és cert, jo també em considero introvertida i molta gent es queda molt flipada i impressionada quan els ho dic. Però és que la introversió no és tant ser tímid, pense jo, sinó... tindre la necessitat d'estar en contacte amb el teu interior, no? Amb les teues emocions, de tindre tots els dies un moment per a estar en la teua habitació pròpia, a soles, sense contacte amb altres éssers humans. Veritat, és més això, i a mi tampoc m'agrada exposar-me, en realitat, o sigui, jo això ho faig perquè m'agrada, perquè gaudisc, no? Però si pense només en el factor exposició, em fa un poc de vertigen, saps? No sé si a tu et passa el mateix. Sí, sí, si et pares a pensar-ho, sí, sí. Jo sempre dic que un introvertit és aquella persona que carrega les piles estant soles. Jo necessito estar soles. No de vegada en quant, cada dia.
Sí. Yo, cuando estoy en un grupo de gente, estoy mirando el rellotge cada 2x3 y estoy calculando el temps que me queda para estar fins als collons de estar ahí. No, no puedo evitar, no puedo evitar. Cada X minuto, o sea, arriba un momento en el que digo, ya no voy a estar así. Y me match. Entonces me match y estoy soles. Porque me encanta estar soles. Y si no somos introvertidos, las nuestras habilidades sociales no se ven perjudicadas, son capaces de mantener relaciones sociales y hacer nuevas amistades, sin cap problema, no como los tímidos, que esa es la diferencia. Claro. Pero arriba un momento en que digan, ya está, yo ya, sí. Ya está, me match, ya tengo prou. Exacte, jo crec que els extrovertits és el que tu dius, els extrovertits carreguen les piles, estan amb gent, són l'ànima de la festa i en canvi a mi em passa com tu, jo m'agrada estar amb gent però quan passa un temps ja note que necessito estar sola i això quan d'estar, jo què sé, me'n vaig un cap de setmana amb les meues amigues, no? Jo m'ho passe molt bé amb elles, però jo note que tots els dies he d'anar i pegar una passejada jo sola. O tancar-me en el quarto i estar 15 minuts sola, perquè així és el que tu dius, recarreguem les piles. Sí. Mira, però així diu algú, mis padres no són valencianoparlantes i jo aprendí valenciano viendo los dibujos de Canal 9. Mira, molta gent, molta gent. Entén el valencià gràcies a Bola de Drac. Sí. Poca broma, és de veres. Totalment. Tota una generació ho aprendí, sí. Carles, i, o sigui, tu vas començar amb això del doblatge. Perdona, que se m'havia... Correcte, jo vaig... Vas començar amb el doblatge. Exacte. I després com va ser la transició cap al canal de YouTube? Jo vaig estar uns anys vivint del doblatge a València, doblant el 90% del treball que feia era per a Canal 9. Com bé saps, Canal 9 un dia de sobte tanca. I jo me quedé sense treball pràcticament, sense treball i aprofite per a dir-ho, sense cobrar sense cobrar el que havies fet. Sí, des de 2000 uns 2 o 3 anys vam perdre tots els diners. Sí, va ser una escabetxina. Sí, va fer molt de mal, va fer molt de mal. De sobte jo me trobo un dia sense treball i amb la necessitat de reinventar-me, no? Aquesta paraula que no sé si m'agrada o em fa ràbia, no ho tinc clar encara, la veritat. Ho he de decidir. Però sí, és un procés de reinversió o d'adaptar-se. I jo, per això, en aquesta època consumia molt de YouTube. YouTube estava començant a funcionar ja com a model de negoci i acabava de començar, pràcticament. I jo vaig dir, hòstia, jo vull provar això. Jo crec que sé el que he de fer per a que funcioni. I, bueno, crec que no em vaig equivocar. Així que molt content. Ha sigut el canal de YouTube... T'ho pregunto perquè no tinc ni idea, eh? Igual em dius no. Sí. Però ha sigut el canal de YouTube la porta que et va obrir... O sigui, allò que et va obrir la porta a la ràdio d'Apunt? Tècnicament, sí. Perquè quan la productora que va plantejar fer el programa estava buscant presentador, un dels treballadors de la productora va dir, hòstia, pues jo sigo un tio en YouTube que és de València i jo crec que pot encajar. Perquè, clar, buscaven algú que parlara valencià i que visquera en València, òbviament. I me van contactar perquè un dels treballadors de la productora em seguia i em veia i va dir, hòstia, pues igual Cora lo hace bien. Mira, la veritat és que he descobert la ràdio, que és un món que m'encanta, no sabia que m'agradaria tant i atrapa. És de veres, jo ho havia sentit moltes vegades, que la ràdio té algo màgic que enganxa, i sí que ho té. I com ha sigut l'experiència dels dos programes, de Sessió Golf a primer i després de Podríem fer-ho millor, i quines diferències has notat entre el primer programa i el segon? En el segon ja et notaves més solt en el tema de la ràdio, has pogut... no sé, clavar més idees teues i tindre més independència, per dir-ho d'alguna manera? Doncs mira, els dos programes els presentava i els dirigia jo, però el primer va ser un poc el pagar la novetada, no haver-ho fet mai i no haver-me cregut que el dirigia jo. En el primer programa vam cometre moltes errades. Jo, sincerament, amb el cor en la mà, va ser una experiència meravellosa, però crec que no vàrem arribar a fer un bon producte, així de clar t'ho dic. Ens vàrem divertir molt, va ser una cosa entretinguda i per aprendre, però com a producte radiofònic de dir, hòstia, que content estic, no. Ara, totes les errades que vàrem cometre amb Sessió Golfa
no les varen cometre, en podrien fer-ho millor. I això ha fet que podrien fer-ho millor, siga un programa millor. Això vol dir que no han comès, comès errors en podrien fer-ho millor? No, també els hem comès, clar. Però podrien fer-ho millor, sí que és un programa que m'ha agradat, crec que hem fet un bon producte, i a més hem tingut un equip amb molt de talent, moltíssim. Sí, sí. En sessió golfa érem 4 persones, 4 o 5 persones, i podrien fer-ho millor, hem sigut molt més, i s'ha notat. I hem tingut gent amb molt de talent, com el José García, que és un actor de doblatge de València, que és un actor meravellós, Freddy Beats, que és un beatboxer increïble, l'equip de guionistes, Diego Barea, Simo Martí, Agustí Olivares, és gent molt, molt bona. I després en taula teníem a Maria Fuster, a Marigua, a Darío, que era un totalment desconegut per a la gent, però és un amic meu que no està bé del cap i ha funcionat molt bé. El reporter Àlex Martínez l'havia mantès. Estic molt content de podríem fer-ho millor, la veritat. M'enrotlla molt, no? No, no, però és perfecte. De fet, jo anava a esmentar l'equip, no? Que sé que tenim un equip molt gran i molt professional, però ja ho has fet tu, o sigui que genial. Ja m'has respost allò que volia preguntar-te. I ja per allà una pregunta que me l'he trobada de casualitat, perquè ja saps que jo, el meu defecte en els directes és que no llegeix els comentaris, me ho he de posar com a tasca. Però hi ha hagut un comentari que l'he pillat per ahí que diu, no me'n recordo el nom de la persona, però et feia una pregunta, Carles, que si acceptaries ser el Jordi Hurtado València. No me preguntes per què. En el sentit de treballar molts anys a la tele? Imagina que sí. O a la ràdio, en el teu cas, no? Ara mateix. O a la ràdio. Home, depèn de com paguen. També t'ho dic. No? Sí. Home, si paguen com li paguen a Jordi Hurtado, jo crec que Jordi Hurtado té una bona assignació, eh? Sí, home, Jordi Hurtado tindrà ja caché el tio. Clar, entenc, vamos. I tant que sí. No estaria mal. Si m'agrada el projecte, per què no? Sí. I parlant de projectes, Carles, tens algun projecte per a... Com es presenta l'assumpte ara en estiu i el vostre programa para, una habitació pròpia també para, però com se't presenta el teu estiu a nivell personal, professional, i en setembre com inicieu una nova temporada, sabeu alguna cosa? No sabem res, la veritat. M'agradaria dir-te que sí, però la veritat és que no sabem res, i si et soc sincer, encara no ens hem sentat deberes a plantejar res, ni a veure si oferim altra cosa o continuem amb aquesta idea. De moment estem descansant. Jo estic en contacte amb la productora i sí que comentem alguna coseta, però encara res concret. No, la veritat. De moment a descansar i a veure com gestiona la tele tot això, perquè clar, ara canvia de la direcció. És que la tele, bueno, és el que dèiem, té per un directe a part. Sí. Igual algun dia el farem. Carles, abans d'acomiadar-nos i de tancar ja el directe i tancar temporada d'una habitació pròpia, m'agradaria que em recomanaves algun llibre. Jo sé que tu eres més lector d'assajos que de novel·la, però recomana'm el que vulguis, de qualsevol gènere que ara mateix se t'acorrisca. Carles diu, el programa s'ha anat desmuntant des de dins de forma planificada. No sé a què et referixes, Carles. Jo tampoc. Quin programa? El d'ella, el meu? El programa de Podemos? No ho sé. Sí, jo soc més d'assajos. M'agrada llegir molt sobre antropologia, filosofia, psicologia. I si tinguera que recomanar-te alguns llibres, mira, et recomanaria qualsevol de Marvin Harris. En vaig llegir un en l'institut, imagina't, que ens el va recomanar un professor, crec que el professor d'Alternativa, en Nuestra Especie, crec que és d'ella. Sí, Marvin Harris, brutal, per entendre l'antropologia d'una manera molt senzilla. Mira, un de filosofia, molt senzillet, Filosofia per a la vida, de Jules Evans, també molt guai i molt divertit per entendre les corrents filosòfiques principals. I després tinc una de psicologia que m'agrada molt, que és este, que es diu Tormenta Cerebral, que és per a entendre com funciona el cervell d'un adolescent, però en el propi llibre al final arribes a la conclusió que el cervell d'un adolescent i el d'un adult no són tan diferents. És a dir, que és per a entendre un poc com funcionem per dins. I després ja tinc un altre, que és el que estic llegint ara, que el llegeix molt de poquet a poquet, que això quedarà molt pedant, però estic llegint Europa i la gente sin història, que és antropologia, per a entendre un poc temes com el capitalisme,
pues la lluita de classes, bueno, per què políticament i socialment estem on estem i d'on venim. La veritat és que és un tocho, però... I de qui és? A veure l'autor? De Eric Wolf. Mira, quasi té el mateix cognom que Wolf. Ah, sí, mira, sí. Casualitats de la vida. Mira, si me dices que te llegisca les tres primeres línies de la contraportada, clar. Diu, la humanidad entera participa en una totalidad de procesos múltiples e interconectados. Cualquier empeño por descomponer en partes esa totalidad, sin rearmarla luego, falsea la realidad. Uh-huh. Sí, está molt guay, és de més, no? No, entendre, és com, per exemple, el que fa molta gent, intentar entendre una pel·lícula o un llibre que es va fer als anys 50 amb una mentalitat d'avui. No es pot fer això. Bueno, pots analitzar de manera curiosa, si vols, però no pots reinterpretar-ho. Exacte, exacte. I això, a nivell polític, social i econòmic, també passa. Oh, que interessant. Doncs ja et demanaré que em passes per WhatsApp les quatre recomanacions, si me les apunte. O bueno, com es va quedar gravat, que això no ho he dit, però este directe es queda gravat ara en Instagram TV i jo també el descarregaré i el posarem al compte d'apunt de YouTube. O sigui que si algú, com jo, per exemple, vol recuperar els llibres que ha dit Carles, estaran ahí permanentment per a que pugueu recuperar aquestes recomanacions. Carles, moltíssimes gràcies per haver estat així. Diu que raro se ven los libros al contrario, claro, que si ya. Els enseñen se ve bueno al revés. Sí. Ay, mira, es doctor Pax, no sé le dic yo. Saludos. Bueno, gracias a tu per convidarme, perdona que estic molt xarraor. No et preocupes, gracias a tu, a Carles. Tota la gent que ha entrat al directe, saludarlos. Y todos los que habéis entrado, a pesar de no entender el valenciano, porque habéis visto que yo estaba en un directo, muchísimas gracias. Sí. Y gracias, gracias a tots, gracias a tu per convidarme. I a tots. Com dèiem, en podríem fer-ho millor acomiadàvem els convidats o les telefonades dient que sigueu molt feliços d'ací a que moriu. Saps? I això està molt guai. És un comiat perfecte, a banda, per este llibre, no? O sigui, mai saps quan moriràs, o sigui, que sigues feliç, perquè igual el teu dia arriba demà, esperem que no. Ningú està lliure d'això. Carles, a veure si coincidim amb les nostres habitacions pròpies de la ràdio en setembre, d'acord? I ens saludem en persona. A veure si és de veres. A veure si és de veres, Irene. Una abraçada molt forta. I un saludet a tots. Gràcies. Adéu, adéu. Gràcies a tu. Ciao. Adéu. Hola! Vos heu passat bé amb Carles, ja vos he dit jo, que vos ho vaig comentar en el programa de ràdio, que Carles era una persona molt creativa i amb molt d'esperit crític, i jo pensava que, i ho he encertat, que donaria molt de xoc per a parlar de tots els temes que planteja el nen perdut, de Thomas Wolfe. Moltíssimes gràcies a les persones que heu estat així en el directe, a Facebook, a Instagram. A Facebook diu Pepa, molt bona nit, Irene i companyia, molt interessant el tema d'avui. Sí, ja heu de llegir el llibre. Ja veieu que és molt curtet, està editat a Viena, editorial, i és una novel·leta curta, pràcticament és més que una novel·la, és un conte llarg, en realitat, i com vos comentàvem, Carles i jo, és un conte molt líric, molt descriptiu, no és una novel·la d'argument, és una novel·la més de reflexió, de filosofar sobre la mort i sobre com impacta la mort d'una persona tan jove, d'un xiquet de 12 anys, en el seu entorn, en el seu sistema familiar. O sigui que lectura per a l'estiu, i mireu la portada, és molt estiuenca. Me'l recomanes en valencià o en castellà? Jo l'he llegit en valencià, Carles l'he llegit en castellà. Jo imagino que amb dues traduccions estaran a l'alçada. La de Marcel Riera, sí, Marcel Riera, no me'n recordo el cognom, és molt bona, a mi m'ha agradat moltíssim. La de castellà no sé qui la fa, però Perifèrica és una gran editorial i també estarà molt bé. Però llegiu en valencià si podeu. I això és la meva recomanació. La veritat és que els temes són tan actuals ara i tant. Quico, gràcies, Irene, per aquestes nits de dimecres tan entretingudes i interessants. No tardes en tornar, bon estiu. Això espero, Quico, que no tardem en tornar a una habitació pròpia i que d'ací no res puga tornar a compartir aquestes parets i aquestes prestatgeries amb vosaltres i compartir els meus gats, que sempre estan per ací pegant voltes. El que passa és que són molt tímids. Ells sí que són tímids, no introvertits, tímids. I no volen aparèixer en pantalla. Igual algun dia vos els puc ensenyar. Te parecas. Molt bé, Carlos, ja em contaràs a veure què et sembla aquesta novel·la. Encara que aquest estiu, Carlos, no em veig molt activa a les xarxes socials,
tu envia'm un privat o deixa'm algun comentari en una foto d'Instagram i em contes què t'ha semblat en l'hem perdut, d'acord? De Thomas Wolfe. I res, que és que així tanquem la temporada. Jo estic un poc trista, la veritat, perquè no m'imagine 2 mesos d'estiu, com a mínim, sense vosaltres, sense fer directes, sense contar-vos què m'han semblat els llibres, portant-vos a gent així per a que vos conten què els pareixen els temes que tracten els llibres dels quals parlem a la ràdio, Álvaro i jo, no sé, crec que se'n farà un estiu una miqueta llarg sense vosaltres, però haurem d'aprofitar-lo per a llegir i per a aprendre coses, per a viure experiències, per a aprofundir en nosaltres mateixos, per a conèixer-nos millor i per a viure aquest estiu, que serà molt diferent per a tots i per a totes, no? Perquè no podrem fer grans viatges, no podrem eixir del nostre entorn, de la nostra terreta. Però jo, la veritat és que tinc ganes també de viure un estiu més diferent, més com de casa. Tornaràs amb molta força, i tant, serà estrany ja, serà molt estrany. Però clar, ara ens veiem tots els dimecres i ara passaran uns quants dimecres que no ens veurem. Però jo crec que així, quan ens trobem de nou, ens agafarem amb més forces. Res, que moltíssimes gràcies. Ja sabeu que teniu el podcast del Nen Perdut de Thomas Wolfe, el teniu al web d'Apuntmedia, apuntmedia.es. Allí estan tots els podcasts de la ràdio, 117 podcasts que teniu. O sigui, no vos els acabareu en estiu, però jo vos els recomano que els llegiu, no, que els escolteu i que després llegiu els llibres dels quals parlem. Teniu molt de material, molts programes de tele també, moltes guies didàctiques, o sigui que jo me'n vaig d'estiu, però no vos deixe abandonats, vos deixe amb tots aquests recursos. La veritat és que he entrat al directe per Cora, però te vaig a seguir, eres maca. Gràcies. M'alegre, seguís una habitació pròpia i ja veuràs que parlem de temes molt interessants. Com te trobem en un xiringuito, te preguntarem què ets. Perfecte, i tindrem una conversa de llibres. Volveràs i volverem, seguro. Sí, Álvaro, segur, segur que sí. Moltíssimes gràcies, molt bona nit i que tingueu un estiu meravellós. Per favor, gaudiu moltíssim, llegiu moltíssim, aneu a la platja, aneu a la muntanya, feu el que vos doni la gana i no deixeu de banda la felicitat. No sé per què he dit això, però ha quedat bé, no? Bueno, ha quedat un poc cursi. El Nen Perdut és una novel·la psicològica? Una miqueta, sí, perquè en realitat el que fa és aprofundir en la psicologia dels personatges que envoltaven a aquest xiquet que es va morir. Sí, no és argumental, és psicològica més bé, sí. Bon estiu. Adeu a tots i a totes. Álvaro! Adeu, Facebook. Gràcies per estar ahí. Ah, i que vos penjaré el directe en Instagram TV ara mateix i en YouTube, eh? Recordeu-vos. A veure, un segon. Vale. Adeu, passeu-ho molt bé. Muah.